El 2 de març, Chris Martin fa 37 anys. El cantant, compositor, guitarrista i pianista de Coldplay també és conegut per al seu activisme en campanyes a favor del comerç just i contra la pobresa. La banda de pop-rock, formada el 1996, va aconseguir l'èxit internacional amb el llançament del senzill Yellow i amb l'àlbum debut Parachutes, que va estar nominat, per cert, als Premis Mercury. Coldplay ha venut en total i a tot el món 50 milions de còpies. When she was just a girl, she expected